Molt bon dia. En aquesta ocasió la meva intervenció en aquest showcase serà sobre un personatge a partir del qual vaig començar a treballar fa ja bastants anys. De fet, quan ho vaig pensar em vaig un poc em vaig sorprendre, com passa el temps, perquè en l'any 1991, que no és poc, no són pocs els anys que han passat, vaig publicar un treball que es deia Les profecies de Fra Joan Escuder, notes a l'edició de les versions dels segles XVI i XVIII, que es va publicar per mediació del professor Emili Casanova en una revista que es publica a Ontinyent i que porta per títol Al maig. Estudis documentals, era el número 7 d'aquella revista, i vaig estar convidat a participar i finalment vaig participar en aquest treball sobre Joan Escuder. Joan Escuder és un personatge, diguem-ne, misteriós, un personatge del segle XV, del qual se sap ben poc, però que misteriosament, dic per això de misteriós, no? Misteriosament ha fet part o ha aparegut en cròniques com la d'Escolano, la de Diago, i algun altre historiador molt més posterior també se n'ha ocupat d'ell. Joan Escuder, fins on jo sé, i per això he dit que és una biografia en construcció, perquè encara no disposa de totes les dades que en els últims temps he pogut anar diguem-ne sondejant o he pogut anar detectant, i que efectivament, en tant que això és un aparador de les coses que estem fent, he pensat que era la millor manera de presentar-ho, la millor manera de donar-ho a conèixer a partir dels indicis que tenim. No? Per exemple, les notícies que tenim sobre ell, Joan Escuder o Pere Joan d'Escuder, també s'ha anomenat en alguna altra ocasió, són en comparació bastant riques si pensem que és un personatge pràcticament anònim del segle XV que es va dedicar per devoció espiritual o per devoció religiosa, es fa ermità, es refugia en l'ermita de Sant Cristòfor, en Cocentaina, i a partir d'això, si podrien ser unes dades molt bàsiques, anem a tenir diferents aportacions fetes per autors que s'ocupen d'ell simplement pel fet que en algun moment sembla que diu o profetitza una sèrie de coses que els coetanis consideren importants i està en relació això amb a qui les adreça o quin és el motiu que hi ha darrere, i que intentarem descobrir per què aquestes profecies apareixen en determinats moments o es fan més presents. De fet, les dues còpies, una del segle XVI i una del segle XVIII, prou que indicaran també per què aquestes profecies són posades en circulació de nou. Sembla que Escuder va néixer a Cocentaina, segons uns autors, altres el fan ciutadà de Barcelona, és a dir, nascut a la ciutat de Barcelona, i Francesc Diago, per exemple, diu que és natural de Catalunya, però sense justificar-ho. I hauria nascut al voltant del 1350, ja que en una lletra datada al 1435 afirma tenir 85 anys d'edat. Aquestes lletres se conservaven en un lloc, en l'arxiu del Regne, que ara mateix no hem pogut tornar a localitzar, i que si està serà una via d'accés també a completar aquesta biografia d'un personatge com aquest, que el 1435 diu o afirma tenir 85 anys d'edat. Respecte a la data de la seva mort, que no és el 1435, com suposava Ximeno, la tenim datada, la tenim contrastada amb exactitud, perquè en el dietari del capellà d'Alfons el Magnànim n'hi ha una entrada que diu de frare Joan Escuder en l'any de 1400 perdó, perquè estic mirant així, 1443, a 31 de desembre morí frare Joan Escuder, ermità de l'ermita de Sant Cristòfol de Cocentaina, el qual dia moltes coses de l'esdevenidor. Fixeu-vos que el capellà del Magnànim, que és coetani seu, no diu res més, simplement es diu que el qual dia moltes coses de l'esdevenidor. Diago afirmava que
el 1443, en efecto, dice la tradición de Cocentaina que pasó de esta vida a la del cielo el grande siervo de Dios y profeta Fray Juan Escudero. El pare Fullana, ja al segle XX, tot seguint un manuscrit de Vicent Enguix, afirma que la mort de l'ermità s'esdevingué el 31 de desembre, per tant, coincideix amb la data del mes, o sigui, coincideix amb el dia i amb el mes del capellà del Magnànim, però diu que és del 1444, pot ser per una errada de còpia o una distracció. El prevere Enguix, arxiver de Santa Maria de Cocentaina, coneixia sense cap dubte la tradició local. Per tant, per què la coneixia? Ara després ho comentaré. Així doncs, a la vista de les dades fins ara duïdes, Escuder degué viure uns 94 anys, edat gens habitual en aquelles èpoques i que li podria haver donat una certa aureola d'un home sant, d'un home dedicat a l'oració que es manté tants anys per aquesta devoció. Al llarg d'aquella dilatada existència, l'ermità sembla que es dedicà a la contemplació divina, con mucho retiro, oración y penitencia, diu Diago, i és possible que també es dedicàs a l'astrologia. No seria d'estranyar, perquè això formava part d'aquestes arts endivinatòries i anaven totes plegades o es combinaven. A més, sembla que també obrà miracles. Fins i tot, en el moment de la seva mort, es troba envoltat de manifestacions prodigioses, o així ho reporta també Diago. Diu, estando indispuesto Fray Juan Escuder, fuelo a visitar la mujer de Joan Próxita porque lo veneraba como a santo. Hallólo en la iglesia y díjole al varón de Dios que lo diese lugar para cierto negocio. Y estando fuera aquella señora entreteniéndose por aquel amenísimo puesto con sus criadas, sintieron a deshora la campana que se tañía por sí misma, y entrando a la iglesia hallaron al varón de Dios arrodillado y con las manos puestas delante del altar, y mirándole bien vieron que estaba muerto. Fixeu-vos que mor en una actitud extàtica davant l'altar, amb les mans allà davant i agenollat, per tant, en una posició absolutament antinatural, per dir-ho d'alguna manera, però pròpia d'un sant o d'una persona tocada de santedat. D'aquell seu poder, cert o no, n'és testimoni el cult que revelen les seues despulles, que encara avui es conserven a Santa Maria de Cocentaina, encara que, segons em va informar ara fa no res, una persona, un estudiós local, diu que en l'any aquest estudiós és Pablo León Vidal, amb el qual, malgrat aquesta pandèmia, he establert una sèrie de contactes, diguem-ne, via e-mail, però m'agradaria o vull anar a Cocentaina per a contrastar una sèrie de coses, perquè em diuen, l'any, cite textualment d'un seu correu, diu, per l'any 2006 em trobava a l'arxiu de la parròquia de Santa Maria de Cocentaina escorcollant per un tema aliè al venerable Escuder. Allí vaig caure pres per la curiositat quan vaig alçar el cap i vaig veure una caixa de fusta vella. La vaig baixar i la meva sorpresa va ser que estava descoberta i a l'interior hi havia un esquelet. En un dels ossos hi havia un paper lligat on es podia llegir «Estos son los restos del venerable Juan Escuder que vivió en esta villa en el año 1435». Per corroborar la llegenda sobre ell, que sobre ell vola, a l'esquelet li faltava el cap, ja que, segons es diu, va ser decapitat. Jo crec que la notació pel tipus de lletres del segle XVIII ho apuntarien quan es van reformar l'església i es va exhumar el cos. Suposo que encara seguirà allà. Jo ho vaig comunicar al rector dient-li que un home amb aquesta biografia no mereix estar dins d'una caixa en l'arxiu, però actualment no sé res més. En un altre e-mail em diu que segurament els ossos d'Escuder passaren a formar, a dipositar-se en aquella caixeta durant la Guerra Civil, que, en fi, per a evitar que fora profanada la seva tomba, doncs se guardarien allà, etc. No sé res més d'aquesta llegenda per la qual va morir decapitat, no entenc per què diu això de la decapitació si Diago ens deia que havia mort agenollat davant de l'altar. Bé, en fi, com vegeu, un dubte a resoldre, un dubte a tenir en compte de cara a la seva posterior investigació. El que ens interessa d'aquest personatge, que ja us dic, això seria pràcticament tot el que sabem de la seva vida, ens captiva perquè
Va estar en contacte amb la reina Maria, per tant era un personatge que tenia una certa influència en la cort valenciana de la reina Maria, tant afecta a l'oració i tant afecta als frares tocats del do de la profecia o de la santedat, i sobretot perquè sembla que quan el rei Alfons el Magnànim va ser capturat a Milà, la reina li hauria demanat, a través d'alguns funcionaris de la cort, li hauria demanat al venerable, al pare o al Joan Escuder, li hauria demanat què passaria i ell li va enviar unes cartes que es conservaven, com ja he dit, a l'Arxiu del Regne de València, on van ser vistes per alguns erudits i que ara no hem sabut localitzar. Per tant, tenim un personatge totalment marginal, un personatge que està situat en unes terres importants, perquè durant aquest temps en què se suposa que mor el venerable Escuder, ja formarien part d'una de les famílies més poderoses del nostre país, que són els Corella, i no obstant, tota la història, tot allò que l'envolta, el situen realment al costat dels temps, diguem-ne, fundacionals d'aquell comtat, és a dir, al costat dels Pròixita, que és un dels primers, o el primer senyor de Cocentaina, si no estic errat, que després va prendre és a dir, el Pròixita era comprar el seu el comtat el 1478 i va ser comte d'allà fins al 1446, que el comtat va passar a la ciutat de València, després es va vendre ja a Escorella, que és que volia fer referència ara mateix. Bé, les profecies del pare Escuder són uns papers que ens han arribat per diferents camins. Tenim notícies seues a través del que va dir Escolano, a través del que va dir Diago. Escolano, de fet, dona les traduccions castellanes o en castellà d'aquelles cartes que es conservarien a l'Arxiu del Regne, la qual cosa ens priva d'aquells textos en el català del segle XV, que ens haurien agradat més a nosaltres ara, no? per això de conservar la llengua. Però tenim aquesta via, això va permetre que fos conegut aquells textos per els bibliògrafs Ximeno, Rodríguez i després per l'historiador Fullana, i es parlen d'una sèrie de profecies, es parla d'aquestes profecies que s'havien conservat a l'Arxiu Reial de València, i després diu muchas otras profecías escritas con el nombre de Fray Juan Escuder, que esmenta també Escolano i que, en contra de l'opinió de Ximeno, Rodríguez i Fullana, que van creure que també es trobaven al mateix registre, nosaltres pensem que es tracta d'algun altre grup al qual pertanyen les versions del segle XVI i XVIII que vam editar nosaltres en aquell text, en aquell treball de l'any 91. Per què? Doncs perquè les que estaven a l'Arxiu del Regne, o almenys el que sabem de les que estaven a l'Arxiu del Regne, fan referència o són profecies en referència a Alfons el Magnànim i a la seva circumstància de empresonament, i suposa que allà sense el supose, es preveu el seu deslliurament i la seva tornada, diguem-ne, victoriós. No? I després hi ha les altres profecies, per dir d'alguna manera, que almenys una part se'ns ha conservat en dues còpies amb bastants diferències, com per parlar de versions bastant diferents, que s'han conservat, una en un manuscrit de l'Arxiu de la Catedral de València, que va ser editat pel pare Lluís Fullana a la Història de la Villa i Condado de Cocentaina en el 1920, i després una altra que es conserva manuscrita a la Biblioteca de la Universitat de València, el manuscrit 13, un manuscrit de Vària, del pare Tomàs Güell, del dominic Tomàs Güell, que va ser publicada per primera vegada, si no estic errat, en aquell 1991 en què jo vaig fer aquell text per a la revista Al Maig. Sabem que això de ser profeta a les Terres Valencianes no era una novetat, és a dir, que en aquells temps de
festes i de calamitats, un poc com el que ara ens ha tocat viure en aquests 2 anys, i per això ara estem parlant a través d'unes imatges online i no estem junts agradablement, segurament a la Facultat de Filologia on ens hauríem reunit per parlar d'aquestes coses. Dic que en aquell temps convuls, de guerres, enfrontaments religiosos, epidèmies, catàstrofes diverses, doncs això de profetitzar estava a l'ordre del dia, i així tenim des d'Arnau de Vilanova, que ja feia les seves profecies, o després el més conegut taumaturg valencià, que és Sant Vicent Ferrer, que també, diguem-ne, fa admonicions o preveu algunes coses que passarien o que se li atribueixen després que va dir. Doncs això sempre va ser o Mateu d'Agrigento, que és un altre fraret interessant, no? Un franciscà que es mou per València a l'empar de la Reina Maria en aquells mateixos anys de l'Escuder, i que caldria fer un seguiment sobre les seues activitats de sermonadors, o ja una mica posterior, no? Els sermons que sembla que exaltaven a la població i que provocaven, en alguns casos, anteriorment els pogroms, és a dir, contra els jueus, després contra les moreries, i ja en el segle XVI, per exemple, els del Castellolí, que fan que una part de la població intente o promoga la revolta, que s'enllaçarà amb la Germania després, contra una sèrie de sodomites que estaven protegits en aquest moment per l'Església perquè esperaven una condemna, diguem-ne, per la via legal i no per la de la justícia popular que volia el poble. Bé, aquestes actituds de profetes i d'homes tocats de visionaris, no sempre podem saber fins a quin punt això és veritat o no, perquè, clar, jo no soc profeta i no sé si algú de vosaltres té aquestes possibilitats de veure en el futur, però el que sí que sabem és que en alguns casos aquestes actituds profètiques, aquestes lectures a posteriori que es feien de les paraules dites per aquells capellans, frares, o en aquest cas un eremita com era Escuder, doncs feien que es conservassen i que d'alguna manera es mantingués la tradició de l'interès sobre aquells textos. Això és el que d'alguna forma podem detectar en les 2 còpies que ja he esmentat. Una, en el segle XVI, potser cal relacionar-la amb les germanies. Per què? Doncs perquè ara quan comente el conjunt de la profecia aquella, encara que sigui molt per damunt, veureu que està relacionada amb les revoltes dels moros, amb les revoltes dels musulmans contra els cristians del Regne de València. I això fa que per als segles XV i XVI valencians això era, diguem-ne, el major perill que detectaven la població cristiana, el major perill que detectaven els governants del moment, era aquesta possibilitat d'una revolta dels musulmans recolzats en els ajuts del nord d'Àfrica. Veureu com en la mateixa profecia, tot i que pot tenir una clara referència a la conquesta de Constantinoble, doncs es parla més dels turcs que no dels musulmans nord-africans, i això ens situaria, pot ser, que aquella profecia va estar retocada posteriorment o anteriorment a la batalla de Lepant, on hi havia aquesta amenaça dels turcs, i això faria que apareguin allà. Bé, en qualsevol cas, la còpia del segle XVI potser obeïa a aquella circumstància de temor a la revolta musulmana en terres valencianes, i en canvi la còpia del segle XVIII, des del meu punt de vista, ja és tot un altre món. És a dir, ja, si es copia allà és per la voluntat erudita o per la voluntat, diríem, quasi il·lustrada de bibliotecaris com el pare Güell, que
copien tota una sèrie de papers en toms de vària, intenten redactar cròniques a partir d'aquella documentació que han trobat en els arxius i ens salven, afortunadament, una sèrie de documents, com és aquest el cas, que paga la pena de recordar ara perquè la seva curiositat erudita ens ha permès textos, efectivament, amb modernitzacions lingüístiques o amb errades de transcripció, etc. Però, en qualsevol cas, ens han transmès aquests documents que són ara un tresor per a nosaltres. Bé, els dos textos presenten una sèrie de variants o diríem de diferències que no m'aturaré ara a comentar, sinó que faré un breu recorregut per la més antiga, la que és del segle XVI, que va publicar ja Fullani, que es conserva a l'arxiu de la catedral, perquè d'alguna manera ens dona el to de quin tipus de profecies estem parlant i perquè aquest personatge pogués tenir una certa predicació en la seva època i també després, que és un punt que em cal resoldre, és a dir, per què és declarat venerable per l'Església? És una cosa que no he sabut trobar. Segurament aquesta declaració de venerabilitat es produeix en algun moment, jo no sé ara en aquests moments fixar-lo, però es degué produir, és molt possible, jo aventuro això, és molt possible que siga en l'època del segon papa Borja. Bé, això explicaria aquest interès dels papes valencians pels personatges tocats de santedat naturals del Regne de València, els seus connacionals, i si no és així, tant se val, seria aquesta declaració de venerabilitat estaria promocionada o promoguda pels Corella, que voldrien tenir allà en casa seva un home amb línia directa amb Déu, per dir d'alguna manera, i després aquesta tradició s'aniria perdent en la nit dels temps, per dir-ho així, i s'ha mantingut fins al punt que ara a Cocentaina hi ha una plaça que es diu Plaça del Venerable Escuder, però les meves pesquises, les meves investigacions fins ara, a nivell dels coneguts i amics que tinc allà, doncs no m'han sabut donar més dades. Per tant, això, en tant que ja he dit que això era un poc com està la investigació, com tinc avançada la investigació sobre Joan Escuder, doncs em permetrà segurament saber-ne més. També veure al llarg del temps què ha passat. Estava allà en un altar soterrat, després va passar a la caixeta que ja he comentat, ara es conserva allà. Per què hi ha aquella idea del seu cos sense cap, etc. Bé, la profecia o les profecies que es contenen en la còpia del segle XVI tenen un punt de relat. Per què? Doncs perquè apareix allà, sembla que diu el pare frare Pere Joan d'Escuder, diu la còpia del segle XVI, ermità de Sant Cristòfol de Cocentaina, home de molt santa vida, en l'any 1430 revelà al pare Ginnés Sanchis Mercenari, amic de Déu Nostre Senyor, la rebel·lió que els moros havien de fer en el Regne de València. Això era una cosa impactant. És a dir, la rebel·lió dels moros, la rebel·lió dels musulmans contra la cristiandat era tan temuda que, en efecte, si us fixeu en el Tirant lo Blanc, la màxima, la major part de la novel·la es destina a convertir, a lluitar contra els musulmans del nord d'Àfrica, a convertir-los al cristianisme i a incorporar aquelles terres a través de monarquies titella que genera tirant, sotmeses en teoria a un imperi de Constantinople on ell anava a ser l'emperador. Bé, això va ser la plasmació ideal, la plasmació utòpica dels somnis dels valencians, que era conquistar aquí al nord d'Àfrica. En la realitat hi havia aquest temor de la revolta, i per això trobem, diu, en el temps, pues que mossèn
que mossèn Pròsita era senyor de Cocentaina, que fa pels anys de Nostre Senyor de Jesucrist 1430, en realitat el va comprar en 1438 i el va vendre en 1446, però bé, la data diríem és prou aproximada. En l'ermita de Sant Cristòfol de dita vila estava un sant home de penitència que es deia Frare Joan d'Escuder, home de molt santa vida, el cos del qual en la seva mort ha fet grans miracles. Per tant, el qui està parlant ja parla des d'un moment posterior a la mort d'aquell Joan Escuder, el qual vivint dia moltes coses esdevenidores per la voluntat divina, entre les quals deia que Nostre Senyor Déu volia castigar els mals cristians del present regne de València perquè estaven molt obstinats i afectats als moriscos més que a la honra de Déu, i que dits moros serien com les serps de Babilònia, que es vegueren a qui les havien nodrides, perquè una nit repentinament se mouria un gran avalot, el qual començaria en terres de Gandia i Cocentaina. Si us fixeu, aquesta és la base de tot. Els musulmans, els moros, es rebel·laran i conquistaran el regne de València fins al riu de la Sénia, diu després, encara que salva una sèrie de llocs i ciutats. Fixeu-vos també que diu eren molt afectats als moriscos. Els moriscos és una paraula que apareix després, uns anys després de la Germania. Per tant, així, o el qui està copiant ho ha introduït sense voler, o, efectivament, tota la profecia seria posterior al temps del pare Joan Escuder, o modificada posteriorment. Bé, no m'entretindré a llegir-la tota, efectivament, perquè són unes quantes pàgines, però sí que us diré, per exemple, escrits que farà els moratells i moros que estaven dormint en Cocentaina en unes eres en el temps de Batre, perquè així comença un relat, i que s'aixecaren dient «Muiran la cristiandat» i escalfaren-se a cridar tant i mogueren tan gran avalot que els oïren a Cocentaina. Els que s'escolten se'n van a consultar al pare Escuder i aquell avisa al senyor, o avisen al senyor, el senyor es redueix, fa que li juren una sèrie de fidelitats i amb la cerimònia diu que besar el peu i el muscle, diu, posar-los en presons i condenar-los en certa quantitat de moneda. I així els moros de la presó feia que li besen els peus i el muscle segons era pràctica entre aquells. Però l'alfaquí, fixeu-vos, no li besa el peu ni el muscle i digue cridant el senyor de la vida. Diu, oh, perros gossos, jo us he estalviat esta nit la vida que els cristians vos hagueren mort i encara teniu soberbia. Doncs jo vull que pagueu tot el que haveu promès i que l'alfaquí me bese els peus i el muscle, el qual feren els moros, i en la mateixa nit del dit avalot. Fixeu-vos com n'hi ha aquest enfrontament entre el món cristià i el món musulmà. No m'estendré molt més, perquè hi ha una sèrie de qüestions posteriors que s'insisteix en que aquell no és el temps, sinó que el temps serà després, quan els turcs prendran Constantinoble i la Grècia, diu, s'esforçaran per prendre Rodes, és a dir, n'hi ha una sèrie de notícies que són posteriors, efectivament, a aquells anys 30 del segle XV, i sobretot s'insisteix en la qüestió turca. La qüestió turca és molt pròpia o molt del moment exacte, que és el segle XVI, on el món cristià hispànic està enfrontat al món turc, que és el gran poder de la Mediterrània oriental. En qualsevol cas, el que volia donar-vos, bé, l'altra còpia insisteix en alguns d'aquests temes, però sintetitza algunes de les parts, etc. El que volia indicar-vos d'alguna forma és com un personatge del qual només tenim unes línies en el dietari del capellà del Magnànim, quan comencem a moure'ns, quan comencem a fer una recerca, va construint-se, aconseguim dotar-lo, aquest personatge absolutament marginal, en la notació de la seva mort, simplement sabem això, la seva mort, resulta que després podem anar reconstruint una sèrie de dades seues, fins i tot trobem uns textos que se li atribueixen, falta saber en quina mesura són seus o no són seus, això al final tampoc seria cap problema, i en qualsevol cas, allò que vull assenyalar és que
gràcies a aquesta recerca, Joan Escudero, un personatge pràcticament marginal, un personatge absolutament o pràcticament desconegut en molts llocs, pot començar a tenir, si no cara i ulls, com se sol dir, si almenys una ombra, un esperit que donar a aquells ossos que cal saber si són realment els seus o són uns altres. Això ja ho sabré en el pròxim projecte si en tenim un altre i si continuem treballant o simplement ho publicaré en un dels meus treballs qualsevol dia d'aquest. Moltes gràcies per la vostra atenció.